Els protagonistes, els joves músics d'Andorra. Jove Orquestra Nacional de Cambra d'Andorra. Institut de Música del Comú d'Andorra la Vella. Escola de Música Harmonia. Escola de Música del Comú d'Escaldes-Engordany. Espai de Música Moderna. Banhal. Borjak. Grieg. Saint-Saëns. Bartók. Gumí. Un viatge musical a través del romanticisme. A través del món. Et convidem el diumenge, dia 26 d'abril, a les 12 del migdia, a l'Auditori Nacional d'Andorra, a Ordino. Vine.